Els Badalona Dracs van dur a terme el cap de setmana a la travessera de Montigalà una sèrie de proves de captació de nous jugadors per poder-los integrar en els equips sènior, júnior i cadet, els coneguts com a tryout. Les proves es van presentar a nombrosos aspirants que ja tenien una certa experiència en el món del futbol americà i que volen convertir-se en nous jugadors del conjunt badaloní. El balanç va ser força satisfactori i ara els encarregats de l'àrea esportiva del club valoraran les aptituds de cadascú per tal que puguin incorporar-se o no als Dracs. Habilidades físicas, realmente. Es buena movilidad de piernas, velocidad, los que tienen manos, saber usar las manos, los defensivos ser muy habilidosos de pies. Cada jugador en su posición tenemos que ver que se mueva bien en su sitio, en lo que quieren jugar. El pasador tiene que lanzar bien o lejos y saber que vienen con algo. Diremos todo esto en vídeo también. He visto ya gente que podemos contar con ellos, pero tenemos que revisar todo, tanto tiempos, estaturas, todo lo que tenemos. Y sí, se ve que gente se puede sacar provecho de aquí, sí. Tanta asistencia, me ha sorprendido. Unos drills bastante dinámicos. Ha sido una experiencia bastante agradable. He venido aquí a chutar lo máximo que pueda, ya que soy Kicker y Panther y nada, en mi equipo pues, me tiro un ratillo chutando y he venido para poder aprovechar lo máximo de tiempo posible en el chute, claro. Vaig començar fa uns 10 o 11 anys, més o menys, a Vilafranca, de Vilafranca a Estats Units, d'Estats Units vaig vendre a Búfals, de Búfals a Dragons, de Dragons ara aquí. Vaig anar l'any passat a Canadà, vaig tenir la sort, i vaig allà jugar un any a high school i això, i aquest any he tornat, i com que m'ha agradat molt, doncs, aquí a jugar a júnior a Badalona Dracs. Una de les novetats de la pròxima temporada en els Badalona Dracs és la creació d'un equip cadet que ha de nodrir el futbol base del club.